Tens ganes d'anar a l'excursió? Hola, Pol. Sí, moltes. Suposo que l'autobús arribarà d'aquí 2 minuts. Sí, anem. Mira, anem a pujar, va. Tinc moltes ganes. Què tal, Carla? Que bé, Carla, ja estem arribant al campament. Sí, baixem. Sí, vinga. Crec que aquest és un bon lloc per acampar. Sí, anem a muntar a la tenda que es farà de nit. Sí. Que bé ens ha quedat, eh? Sí, anem a dormir que tinc son. Demà serà un dia intens. Pol, has escoltat un soroll? Crec que sí. Anem a sortir a fora a veure què és. Ai, un fantasma! Corre! Quin susto! Pensava que moríem. Sí, jo també. Anem a la foguera a calentar-nos. Sí, que fa una mica de fred. Va, cantem cançons i així ens recuperem del susto. Vale. Meet the light, where the sky meets the sea. It calls me.